Companys, companyes, collons, no sé per què em foten micro amb la bauota que tinc. No us deixeu entabanar. Només nosaltres lluitarem per la independència. Impugno aquest míting. Has dit la paraula independència. Com? Però què dius, botifler? Acabo de venir de l'ESGA, on he enregistrat la paraula independència. A partir d'ara només la puc dir jo. Mira, la firma del Ramalfin. Per favor. Ja em sentiran els de l'Esgare. Per favor, per favor. Ara, va. Escolteu! Ara us parlarà un independentista de debò. Solidaritat aconseguirà l'autodeterminació. No! No! Acabo d'enregistrar autodeterminació. Fota't! Seràs... Ai, perdoneu. Aquests nouvinguts que es creuen qui sap què. No com nosaltres, els d'esquerra. Esquerra! Esquerra! Enregistrat! Se siente! I perquè t'estalvis viatges, republicana de... i Catalunya... també me'ls he pillat! Ah, per on t'anava? Ah, sí, a veure... ah, sí, que no us embauquen! Aquests d'esquerra. Heu d'estar al loro! No! T'hi posa aquí? Has enregistrat el loro? No em toquis! No, també. Enregistradet. Merda! Estem fent el ridícul, collons! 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 No podeu dir-ho. Reagrupament ho tinc registrat. Com fotrem els mítings, collons? Poder diantre! No sé com ho veieu, però és millor que ens posem d'acord. Si voleu la... independència! I la... autodeterminació! Voteu... esquerra! O solidaritat! Reagrupament no ho ha enregistrat ningú. O reagrupament! No em toquis, Catalunya! Collons! Per què no aplaudeix la gent? Collons, perquè ens hem quedat sols. Però ens tenim els uns als altres. Sí? Va. Els uns als altres. Ens tenim l'un a l'altre.